Bon dia. Jo sóc la Carme Rocher, de la Direcció General de Fons Europeus del Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya. Us dono la benvinguda a aquesta jornada que està adreçada específicament als ens locals que executeu fons del mecanisme de recuperació. Us informo que s'estan registrant aquesta sessió i, per tant, tothom tindreu a la vostra disposició en pocs dies aquest vídeo que publicarem, ja us avisarem. I us volia dir que, com que el nombre d'assistents és prou considerable, us demanem, si us plau, que si teniu o sorgeix qualsevol consulta o dubte durant la sessió, és recomanable que, si us plau, feu servir l'apartat que veureu en el Zoom a sota, justament al costat del chat, que es diu Questions and Answers, i nosaltres les recollirem totes. Si no ho feu per aquesta via, no quedaran registrades i no podrem fer l'extracció. Per tant, és molt important que, si us plau, feu servir el Questions and Answers si teniu qualsevol dubte. D'acord? Llavors, ara us presentaré a les tres ponents que participaran en la sessió d'avui. Per part de la Direcció General de Fons Europeus, en primer lloc, intervindrà la Gemma Gené, que és la responsable del Programa de Mecanisme de Recuperació i Resiliència a Catalunya. En segon lloc, la Dolors Torné, que és la responsable d'anàlisi i assessorament jurídic del MRR. I en tercer lloc, intervindrà la Laura Maza, que és la responsable de comunicació de l'MRR. Llavors, si us sembla, dono la paraula a la Gemma i us comparteixo la presentació, d'acord? Gràcies, Carme. La veieu, oi, Gemma? Està tot bé? Sí, perfecte. Molt bé. D'acord, doncs gràcies, Carme. Doncs benvinguts i benvingudes a tots i a totes a la jornada d'avui, que té per nom, doncs, jornada sobre la gestió dels fons del mecanisme de recuperació i resiliència executats pels ens locals. I un dels objectius que pretenem amb la sessió d'avui, doncs, és endinsar-nos en els Next Generation, concretament en el mecanisme de cooperació i resiliència, i oferir-vos i donar-vos eines i recursos de com complir amb aquestes obligacions i requisits tan exigents que emanen del mecanisme de cooperació i resiliència i que afecten, doncs, com sabeu, l'execució i el control i la justificació dels vostres subprojectes. En aquest sentit, estructurem la sessió amb aquests 5 apartats. En primer lloc, doncs, us farem una breu pinzellada del context dels fons, com van aparèixer, quina és la dotació i com s'estan articulant. En segon lloc, us farem, doncs, us posarem exemples de com realment els fons MRR estan arribant a les vostres corporacions, amb exemples de convocatòries ja resoltes. En tercer lloc, parlarem dels principis transversals, aquestes obligacions addicionals que ens marca la normativa europea, comunitària i nacional, doncs, que als quals els vostres subjectes estan sotmesos. Finalment, parlarem de quins controls poden estar subjectes als vostres subprojectes i, finalment, doncs, farem esment de quins serveis de suport estem oferint des de la Direcció General de Fons Europeus i també, doncs, estan oferint altres entitats externes a la Generalitat, doncs, que us poden ser d'utilitat per dur a terme aquest control i aquesta millor execució dels vostres subprojectes. En aquest sentit, comencem pel primer punt, pel que fa al context dels fons Next Generation. Perfecte. Doncs, com sabeu, el juliol del 2020 el Consell Europeu va acordar, doncs, aquest instrument excepcional de recuperació temporal. Són els Next Generations, dotats amb més de 800.000 milions d'euros, amb destinataris, doncs, els estats membres. És un fons de recuperació, hem dit excepcional, que garanteix una resposta europea coordinada conjuntament dels estats membres per fer front a les conseqüències econòmiques i socials, doncs, produïdes per la pandèmia de la Covid-19. Quins són els dos instruments, doncs, de major
volum i pes que formen part d'aquests Next Generation? Doncs, en primer lloc, el mecanisme de recuperació i resiliència, que constitueix el nucli dels fons de recuperació i que té per finalitat doncs, donar suport a les inversions i reformes dels estats membres per aconseguir una recuperació sostenible i resilient, a la vegada que promouen doncs, prioritats doncs, ecològiques i digitals de la Unió. Com a segon instrument financer doncs, que formen part dels Next Generation, tenim els RIAC. Són fons que operen com els fons estructurals, però amb més flexibilitat i més agilitat en la seva execució. També tenen per objectiu doncs, promoure la recuperació econòmica digital i resilient doncs, de la Unió. En aquest sentit, i quant a dotació econòmica d'aquests fons, passem, Carme? Gemma? Sí, passem, sisplau. Sí. No se't sent gaire bé, eh? Continua? Sí. En quant a la dotació econòmica dels fons Next Generation, veieu aquests més de 800.000 milions d'euros que s'incorporen en el, juntament amb el marc financer plurianal 21-27 s'incorporen en el pressupost de la Unió per aquest marc temporal. D'acord? Doncs aquests Next Generation estan dotats, com dèiem, amb el mecanisme de recuperació i resiliència, amb més de 700.000 milions d'euros, l'instrument amb major pes, i pel RIAC, el que comentava. És l'instrument doncs, que doncs, aglutina a 50.000 milions d'euros. Pel que fa al RIAC, Espanya doncs, rep aquests 14.000 milions d'euros, dels quals un 12% va per a Catalunya. I pel que fa al mecanisme de recuperació i resiliència, Espanya preveu rebre al llarg dels diferents desemborsaments doncs, més de 163.000 milions d'euros a través de la primera fase, la que està actualment en execució, formada per la part de transferències, i en quant a la segona fase, pendent d'aprovació encara per part de la Comissió, la part més destinada a préstecs. Tot doncs, forma part d'aquest paquet de Next Generation, que doncs, veieu que és un instrument doncs, amb un gran repte econòmic darrere per tots els estats membres. Què hem de fer els estats membres o què han de fer els estats membres per accedir a aquests fons? Doncs, en primer lloc, els estats membres, doncs, donant compliment a la normativa europea que imposava doncs, l'obligatorietat de remetre a la Comissió els respectius plans nacionals de recuperació i resiliència, doncs, en aquest sentit, Espanya, el 2021, va aprovar el seu Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència per poder tenir accés a aquests fons excepcionals que anirà desemborsant la Unió Europea. En aquest sentit, aquest pla aprovat el 2021 se centra en aquesta primera fase, detallant inversions i reformes a l'efecte de mobilitzar aquests gairebé 70.000 milions d'euros en forma de transferències. Com està format? Quina és l'arquitectura d'aquest pla? Doncs ja ho veieu. Té quatre eixos essencials: transició ecològica, transformació digital, cohesió social i territorial i igualtat de gènere, que es van desgranant en diferents palanques. Ja ho veieu que n'hi ha 10, 30 components, 110 inversions i més reformes. En aquest sentit, l'últim esglaó de la jerarquia d'aquest pla, veieu aquestes inversions i reformes, veieu que van desgranant-se doncs, tots els instruments jurídics que van doncs, calant el teixit econòmic i social. D'aquestes 110 inversions, veiem doncs, com s'estan materialitzant doncs, en forma de convocatòries, préstecs, licitacions, convenis, etc., que és els que estan donant forma a que aquests recursos doncs, vagin arribant doncs, a tot el teixit social i econòmic. Com estan arribant els fons a Catalunya? Doncs, aquí tenim hem desgranat doncs, per tipologia de beneficiaris quins imports doncs, estan arribant ja a hores d'ara a Catalunya. Tenim comptabilitzat més de 3.000 milions d'euros ja amb beneficiaris doncs, a darrere, amb resolucions de convocatòries ja fermes o amb adjudicacions o licitacions en el si dels fons MRR. I veieu que en primer terme el col·lectiu que més import està rebent dels fons Next Generation, MRR en concret, són les empreses. I en segon lloc, doncs, les corporacions locals
atès que moltes convocatòries doncs, estan destinades doncs, als vostres ens. Per tant, bona posició pel vostre, pel món local en relació a la captura de fons dels fons MRR a data de juny, que són quan teníem, quan vam fer recompte de les dades que van publicant els diferents portals i les diferents fonts d'informació públiques que es van publicant en relació als recursos que es van desplegant dels MRR. I el que comentàvem, doncs, què queda? Doncs actualment s'està desplegant aquesta fase 1, aquests gairebé 70.000 milions d'euros en forma de transferències que s'estan doncs, materialitzant en convocatòries i licitacions. D'acord? Gairebé doncs, tenim més de 50.000 milions d'euros mobilitzats, tenim encara una fase pendent de mobilitzar, tenim, sabeu que el marc temporal acaba el 26, per tant doncs, es preveu encara que aquest 23 i potser el 24 encara es vagin sorgint convocatòries i després es doni aquest marge fins al 26 perquè els projectes doncs, es puguin desenvolupar i executar. Per tant, encara queda una part del pla de la primera fase de subvencions pendents de mobilitzar, però també tenim present que està pendent d'aprovació aquesta segona fase, l'anomenada venda, amb més de 94.000 milions d'euros, en essència centrada en la part de préstecs. D'acord? Per tant, aquí aquesta fase 2 de la venda està presentada per part d'Espanya a la Comissió, però encara no tenim resposta. Encara s'està negociant de com es plasmarà i com quina serà la lletra petita d'aquesta part de transferències no reemborsables que també doncs, tindrà accés a Espanya. I el que us comentava, quin és l'impacte que està rebent el món local en relació als recursos resolts? Doncs aquí, un exemple, aquí, com sabeu, doncs, molts sou beneficiaris de convocatòries, tant de la Generalitat com de l'Estat, sent dues de les branques amb les quals s'estan distribuint els recursos. Aquí us les desgranem. Convocatòries catalanes a corporacions locals, les que gestionen i despleguen els propis departaments de la Generalitat, transferències directes de la Generalitat també al món local i després doncs, la mateixa tipologia però amb òrgans competents diferents. En aquest sentit, per part de l'Estat, l'Estat també desplega les seves convocatòries i també fa transferències directes al món local català. A hores d'ara, a efectes a data de juny, doncs, el món local havia rebut gairebé 700 milions d'euros en format doncs, de resolucions a casa nostra. Per tant, bona rebuda de fons MRR pel món local. I aquí exemples de convocatòries ja resoltes. Per part de la Generalitat, per exemple, s'han doncs, distribuït gairebé 128 milions d'euros. Aquí tenim doncs, ens locals beneficiats. Són exemples, més exemples. Després us detallarem on podeu consultar quins són els beneficiaris de convocatòries catalanes i estatals, però aquí doncs, a tall d'exemple veieu que, per exemple, l'Estat ha resolt convocatòries com tema d'implementació de zones de baixes emissions, el PIREP local, transformació digital i modernització de les entitats locals. Són convocatòries les quals, doncs, entitats catalanes s'hi han presentat i han resultat beneficiaris. I el mateix passa doncs, per convocatòries que ha gestionat la Generalitat. En aquest sentit, bé, ara no he vist la diapositiva, però us posàvem un exemple del mateix. Convocatòries de la Generalitat doncs, gestionades per nosaltres, pels propis departaments, que havien doncs, estat beneficiaris ens locals. Sí, seguim, Carme? Perfecte. I ara doncs, passem a la part més jurídica, més d'obligacions doncs, que heu de tenir presents en quan executeu i justifiqueu els vostres subprojectes. Penseu que, a banda de la normativa
de les pròpies convocatòries, doncs, els reglaments aprovats i la normativa nacional doncs, preveuen requisits addicionals que cal complir en el si dels vostres subprojectes. En aquest sentit, Carme, si vols, passem. Perfecte. I d'on emanen aquests principis transversals, aquests principis horitzontals que cal complir? Doncs, en primer lloc, del reglament comunitari, el reglament 221/241, que pel qual s'estableix el mecanisme de recuperació i resiliència. En aquest sentit, doncs, proporciona als estats membres, té per objectiu proporcionar als estats membres l'ajuda financera si aconsegueixen fites i objectius. En aquest sentit, doncs, com sabeu, el mecanisme de recuperació i resiliència és un instrument de gestió directa. Per això els seus desembolsaments s'efectuen sobre la base de la verificació del compliment de fites i objectius prèviament determinats i que es recullen doncs, en altra normativa, en el document CIT o en el document de disposicions operatives del pla acordades pel govern i la Comissió Europea. En aquest sentit, a mode de resum, aquest reglament doncs, estableix els objectius, el finançament, la modalitat i com es concedeixen doncs, els fons que provenen del mecanisme de recuperació i resiliència cap als estats membres. En segon terme, i com a novetat destacable, doncs, crea un sistema de fites i objectius. Fins ara, doncs, la justificació dels fons estructurals anaven per despesa i ara doncs, hi ha un canvi de paradigma. A partir d'ara, hem de complir amb uns resultats i si complim amb aquests resultats, doncs, l'Estat, en aquest cas Espanya, anirà rebent els diferents desembolsaments. I en tercer terme, doncs, molt important, el paper que la Comissió Europea doncs, dona als temes relacionats amb els conflictes d'interès, la corrupció, el frau i doncs, aquí molt d'incís en prendre mesures per prevenir, detectar i corregir el frau, la corrupció i els conflictes d'interessos que tenen per objectiu doncs, protegir els interessos financers de la Unió. Aquest era el marc normatiu comunitari. Detallem ara el marc normatiu estatal. Aquí es va aprovar el 2020 el Reial Decret 36/2020, que preveu doncs, o estableix tots els procediments de concessió dels fons, d'acord? Que s'han de complir amb uns requeriments mínims, els principis transversals que ara us passarem a detallar, d'acord? I que doncs, es desenvolupa aquest Reial Decret Llei a través de dues ordres ministerials. La primera, l'ordre del Ministeri d'Hisenda i Funció Pública 1030, també aprovada l'any 2021, que configura doncs, tot el sistema de gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Aquí s'estableix doncs, quins són els principis o criteris d'obligat compliment i ens dona eines per garantir doncs, aquest sistema de gestió orientat a definir, planificar, executar i seguir i controlar els subprojectes en els quals es componen les mesures previstes en el pla. En segon terme, tenim l'ordre 1031. Aquest estableix el procediment i format de la informació a proporcionar per totes les entitats del sector públic amb l'objectiu doncs, de fer aquest seguiment d'aquest compliment de fites i objectius i d'execució pressupostària i comptable de tots els subprojectes que formen part del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Aquí us hem detallat una ordre molt important que va sortir l'any passat, una resolució, la resolució 1/22 de la Secretaria General de Fons Europeus del Ministeri d'Hisenda, que establia instruccions amb l'objectiu de verificar doncs, qui tenia la condició d'entitat executora. Fins llavors doncs, hi havia doncs, diverses interpretacions que no donaven la condició d'entitat executora al món local, sinó que se les tractava de meres beneficiàries. Però arrel d'aquesta resolució es va determinar o es va clarificar que evidentment o que efectivament es va confirmar el que es anava rumorejant, que tota entitat local, juntament amb
les comunitats autònomes i les universitats públiques tenen aquesta condició d'entitat executora que doncs, els hi dona doncs, obligacions o les fa perceptores de majors obligacions en relació a l'execució dels fons MRL. En aquest sentit, tenir present aquesta resolució que indica doncs, el que us comentava, que vosaltres doncs, teniu la condició d'entitat executora en el si dels fons del mecanisme de cooperació i resiliència. I després la normativa és variada i més nombrosa. També tenim, no l'hem detallat aquí, però hi ha una metodologia de gestió de fites i objectius del pla i també a nivell català doncs, s'ha desplegat un decret llei, el decret llei 5/21 de 2 de febrer, que aprovava doncs, mesures urgents per a la implementació i gestió dels fons procedents del mecanisme i del RIAD a l'administració de la Generalitat. També doncs, un seguit d'instruccions, guies, manuals, etcètera, etcètera, que després us detallarem on podeu localitzar i on podeu trobar, que doncs, estan vinculades o que heu de tenir presents per anar executant els vostres subprojectes de la millor manera possible. I aquí el que us volem recalcar també, doncs, a banda d'aquestes obligacions addicionals que ens marca la normativa comunitària i que s'ha desplegat a través d'aquestes ordres ministerials, que en essència doncs, són aquests 8 principis transversals que ara us comentarem, doncs, evidentment, els vostres subprojectes han de donar compliment o han de complir amb les obligacions establertes tant a la normativa nacional com comunitària. En aquest sentit, doncs, heu de tenir present que doncs, les bases reguladores o els plecs de clàusules administratives i particulars i tècniques de licitacions o d'ajuts amb els quals participeu, doncs, és la llei de la vostra, ajuda. Per tant, ull amb el que us, diuen les bases reguladores i els plecs. I també 3 apunts que cal tenir presents en aquest sentit, com a obligacions addicionals, doncs, tenir present de què heu de conservar la documentació de l'activitat finançada pel mecanisme de recuperació i resiliència durant un període de 5 anys, d'acord? Atès que esteu obligats a, si us venen controls, facilitar aquesta col·laboració i la documentació que us sigui requerida per les diferents autoritats responsables i de control en l'exercici de les funcions que duguin a terme en el moment dels controls. Per tant, conservació de la documentació, essencial. Per tant, perfecte. En segon terme, heu de ser, doncs, esteu sotmesos als controls de la comissió i d'altres entitats que us puguin venir, Tribunal de Comptes, Sindicatura de Comptes, Oficina Antifrau, tots els organismes competents en matèria de control us poden venir a veure i doncs, heu d'accedir-los a... Ells tenen el dret a l'accés a la informació dels vostres subprojectes. Per tant, primordial el que us comentava. Conservació de documentació, expedients separats per tots els subprojectes que gestioneu en el si dels fons. I un altre requisit doncs, indispensable, tema de la comptabilitat separada. D'acord? És primordial que hi hagi garantida la traçabilitat de la despesa en relació als fons del mecanisme de recuperació i resiliència. Per tant, es recomana tenir codis comptables o comptabilitat separada que pugui identificar quins són els expedients que estan finançats amb el mecanisme de recuperació i resiliència. Aquí us volíem doncs, donar 4 pinzellades de coses a tenir presents a banda de complir amb la normativa nacional i comunitària. Aquí no cal dir res més, Llei de contractació pública, llei de subvencions, bases reguladores dels vostres ajuts, plecs de clàusules en cas de licitacions, però a banda, doncs, 2 punts que considerem doncs, que s'han de tenir presents, comptabilitat separada i conservació de la documentació. I ja ens endinsem amb aquests principis transversals que tant doncs, incideix a la normativa europea i nacional i doncs, amb què ens veiem sotmesos a l'hora d'executar els nostres subprojectes. Aquí els definim breument, fites i objectius, frau, corrupció i conflicte d'interès,
comptabilitat del règim d'ajuts d'estat, identificació de perceptors finals dels fons, doble finançament, no causar dany al medi ambient, etiquetatge verd i digital i comunicació. Comencem pel primer. És un principi transversal, però al final doncs, veieu que és l'ABC de com es gestionen els fons del mecanisme de recuperació i resiliència. El que us dèiem, el mecanisme és un instrument de gestió directa i els desemborsaments per part de la Comissió a l'Estat s'efectuen sobre la base d'aquest compliment de fites i objectius, d'acord? Que són aquestes metes que hem d'assolir en un moment determinat del temps. Per tant, doncs, molt ull en complir les fites i objectius que les nostres bases reguladores ens mencionin. En aquest sentit, què hem de tenir present nosaltres com a entitats executores a cada instrument jurídic que fem o que utilitzem, que emprem per gestionar els nostres subprojectes, hem de fer constar quina és la meta que tenim assignada i hem de procurar complir-la, perquè al final, de manera agregada, nosaltres anirem complint unes fites i objectius assignats conjuntament amb la resta de beneficiaris d'aquella convocatòria que farà que el departament que ajudi, que gestioni aquella convocatòria pugui acomplir i donar comptes al ministeri corresponent. D'acord? Per tant, penseu que nosaltres, aportant el nostre petit gra de sorra, contribuïm a que a nivell agregat anem complint amb les fites i objectius crítics i no crítics que tenim assignats a nivell de Generalitat de Catalunya. Per tant, com a eines per donar compliment a aquestes fites i objectius, doncs, plasmar-ho als instruments jurídics i, en segon terme, doncs, els informes que preveu doncs, la normativa o les ordres nacionals, en concret la 1030, que estableix uns annexos, en concret el 3.A, que preveu doncs, uns qüestionaris que ens permeten saber o que ens permeten testar quines fites i objectius tenim amb la finalitat d'implementar homogèniament el sistema i procedimentar doncs, com complir aquestes fites i objectius. D'acord? I el que us comentava, quines eines tenim per justificar i donar comptes de que estem complint amb els nostres fites i objectius que ens han assignat? Doncs quines són les eines? Són aquests quatre informes que preveu la normativa estatal. L'ordre 1030 és un informe de seguiment. Aquí, amb caràcter mensual, hem de plasmar-hi quin és el grau d'avenç de les nostres fites i objectius i d'execució pressupostària. D'acord? També tenim l'informe de previsions de caràcter trimestral. Aquí recollim el grau d'avenç i les estimacions pels nous mesos següents i recollim quins riscos pot haver-hi en quant a incompliment de l'execució. D'acord? Tenim l'informe de gestió, que es preveu dues vegades l'any. Aquí és un informe de resultats en termes de fites i objectius, d'indicadors i d'execució comptable. I, finalment, tenim certificat de compliment en relació a les fites i objectius crítics, no crítics, auxiliars, finalitzats. Aquestes són les eines que teniu a la vostra disposició per anar donant o anar retent comptes del compliment de les vostres fites i objectius. I, finalment, com ho procedimentem? Doncs aquí, tenir present a cada instrument jurídic, a cada base reguladora, a cada convocatòria, a cada plec, doncs hem d'informar o han de ser-hi plasmats aquestes fites i objectius crítics i no crítics que hem d'assolir. Com a segon punt, emplenar els qüestionaris que preveu l'ordre 1030. Com a tercer punt, registrar l'estat d'avenç. Com la registrem, aquest estat d'avenç dels indicadors de fites i objectius? Doncs mitjançant els informes que us detallava i generant el certificat quan arribem a compliment de fites i objectius. Tot aquest és un procediment que nosaltres considerem bàsic i indispensable perquè vosaltres garantiu la justificació de qualsevol fita i objectiu i la traslladeu de manera immediata al vostre gestor de convocatòria, que al final doncs, és a qui heu de retre comptes de qualsevol desviació o de qualsevol compliment o no compliment de les fites i objectius que se us hagin assignat.
En segon lloc, passem al segon principi, frau, corrupció i conflicte d'interès, que us explicarà la meva companya, la Dolors. Dolors, endavant. Hola, bon dia. Bueno, benvinguts i benvingudes. Com diu la Gemma, les fites i objectius és el primer principi com general que abarca a tots els altres. I a continuació, i un principi com molt destacable i important que ha incorporat el mecanisme de recuperació i resiliència, és el frau, la corrupció i el conflicte d'interès, preservar aquesta possibilitat. L'ordre 1030, a l'article 6, ja ho preveu, diu que tota entitat executora, com és el cas dels ajuntaments, hauran de disposar d'un pla de mesures antifrau que els permeti garantir d'una manera responsable que els fons s'executen de manera adequada i preservant la prevenció, detecció, correcció del frau, la corrupció i els conflictes d'interès. Hi ha tres actuacions obligatòries dintre d'un pla de mesures antifrau. L'avaluació del risc del frau, que en principi nosaltres hem intentat des de la nostra pàgina web incorporar una matriu que faciliti aquesta avaluació de riscos mitjançant un detall dels procediments més utilitzats, més emprats per les entitats executores i que puguin elles mateixes doncs, anar desgranant i detallant cadascuna de les actuacions o fets més rellevants que incorporen cada una dels procediments i que diguem que els caracteritzen, no? En aquest sentit, la matriu té una audioguia que us servirà per seguir el fil i de l'itinerari antifrau que podeu implementar. Igualment teniu que ser conscients mitjançant algun document escrit i perquè els vostres empleats públics sàpiguen que han d'emplenar les declaracions d'absència de conflicte d'interès en tots els procediments de concessió dels fons, ja sigui subvencions, contractacions, encàrrecs, qualsevol procediment de concessió és requeridor d'emplenar de manera conscient aquestes declaracions d'absència d'interès, de conflicte d'interès. Després, per una bona gestió, cal establir un procediment o un protocol per abordar la gestió d'aquests conflictes d'interès, a banda dels qüestionaris que us comentava també la Gemma, que ajuden a detectar mitjançant checklist o mitjançant una revisió periòdica de tota la política antifrau que realitzen les diferents organitzacions. La Generalitat va aprovar el febrer del 2022 el seu pla de mesures antifrau per tots els ens que pertanyen a l'administració de la Generalitat i al seu sector públic, inclosos els consorcis i fundacions que tenen escrites, amb una metodologia concreta que segueix i amb la matriu que us he comentat interactiva que us podrà servir d'orientació als ens locals, tot i que vosaltres no esteu adherits a aquest pla de mesures antifrau. Heu de realitzar un pla ajustat més a les vostres dinàmiques del món local, però que us pot servir de referent o d'orientació per no partir de zero, no? Igualment, he fullejat també per part de la ACM, crec que va fer una guia antifrau bastant completa que també us pot ser de molta utilitat. Al nostre espai gestor del web dels fons europeus també trobareu molta més informació. Així que quedi molt clar que cada entitat local executora que té aprovats fons ha d'implementar, ha d'aprovar primer i implementar segon el seu pla de mesures antifrau ajustat a les seves conveniències. Aleshores, tot pla de mesures antifrau ha de seguir el cicle antifrau. El cicle antifrau són com quatre fases o quatre mecanismes que són necessaris per tenir una bona política antifrau, que és la fase de prevenció, detecció, correcció i persecució.
Així ho hem fet també nosaltres en el pla que es va aprovar de la Generalitat i, per exemple, nosaltres vam recollir ja una sèrie de actuacions antifrau que ja venia utilitzant la pròpia Generalitat i que ja tenia incorporades en el seu dia a dia. En el cas dels mecanismes de prevenció, l'eina d'avaluació de riscos sí que és característica de l'MRR, però el codi ètic i, per exemple, la política d'obsequis ja venia de temps enrere que s'estava fent servir. Però d'aquesta manera s'ha sistematitzat en un únic pla tota aquesta política mitjançant aquests quatre mecanismes o aquest cicle antifrau, no? Després també les sessions formatives com la nostra i les que hauríeu de també realitzar els vostres ens pels vostres treballadors de sensibilització i formació són molt importants perquè tothom sàpiga i conegui què és el que ha de fer en un moment donat de possible conflicte d'interès o qualsevol negligència que detecti. Igualment, donar a conèixer quan s'han d'omplir i qui ha d'omplir les declaracions d'absència d'interès són polítiques totes elles de prevenció. Igualment, en el tema de la detecció, mecanismes de detecció, tenim banderes vermelles, direu que és això de les banderes vermelles, són alertes que sorgeixen després d'haver fet un bon anàlisi de l'avaluació dels riscos. Tota organització normalment tindrà tot un seguit de punts vermells o actuacions que són punts dèbils, els quals haurà d'anar millorant mitjançant controls que aplicarà i que li permetrà arribar a nivells de risc baixos o nuls. La llei 2023 d'aquest any de 20 de febrer estatal va preveure el canal intern d'alertes. Des de la Generalitat ja teníem les bústies ètiques especialitzades per sectors, teníem la bústia ètica MRR, que s'ha refós dintre del canal intern d'alertes perquè els usuaris o els ciutadans que tinguessin algun dubte sobre la legalitat o sobre prevenció del frau, doncs poguessin interposar la seva comunicació corresponent o queixa o comentari i ser ateses d'una manera unívoca. Llavors, el canal intern és més senzill i només és una línia d'interlocució que internament la Generalitat ja gestiona amb els especialistes corresponents. En el cas de l'MRR hi ha un grup de treball transversal que se n'encarrega de deliberar cada una de les alertes que afecten a les inversions de fons MRR. Això mateix els ajuntaments, sé de molts que ja també tenen els seus propis canals, però que conegueu aquesta nova normativa i com funciona és interessant. Igualment, en quant al mecanisme als mecanismes de correcció, una vegada s'han produït possibles alertes que es confirmin amb algun problema que tingui algun expedient, caldrà immediatament fer una revisió o modificació del pla de mesures antifrau que s'hagi aprovat per part de l'organització. Això mateix sí convé, perquè els fets produïts són greus, doncs ha d'haver-hi una suspensió immediata d'aquell procediment i això mateix revisar tots aquells projectes que es puguin veure exposats a qualsevol interferència en aquest sentit. En quant a mecanismes de persecució, insistir en el canal intern. Els fets produïts en el canal intern també, a banda del canal intern, també a nivell estatal, hi ha el Servei Nacional de Coordinació Antifrau, que és un altre canal, però a nivell estatal, i a l'OLAF, que és el mateix, però a nivell europeu, l'Agència Antifrau Europea. Hi ha la via penal, en darrer moment, ja, si fes falta, caldria interposar denúncia dels fets davant la Fiscalia, però això ja seria, entenem, una situació bastant més límit. Passaríem a parlar de l'ordre ministerial 55,
que es va aprovar aquest any 2023, el que preveu és un anàlisi sistemàtic del risc del conflicte d'interès. Això és un control, a més, que fins ara no teníem a nivell de subvencions i contractació. Aquest control que preveu aquest sistema de comprovació és un control previ a la valoració d'ofertes de contractació pública i de sol·licituds de procediments de subvenció. A través d'aquesta eina de mineria de dades o data mining, que s'anomena Minerva i que ha elaborat la IGAE mitjançant la seu de l'Agència Estatal de l'Administració Tributària, els ens executors i instrumentals dins del marc del PRTR estan obligats, igual que ho hauria que els ens locals, a realitzar aquest tipus d'anàlisis ex ante. Les persones que intervenen en aquest procediment són en aquests procediments de contractació o de subvencions d'una manera decisòria, és a dir, realment decidint mitjançant la seva opinió o actuació administrativa el desenvolupament i la tramitació del procediment. Aquests decisors d'operacions han de signar electrònicament les DACIs, les declaracions d'absència d'interès, de conflicte d'interès, amb un contingut mínim que preveu l'ordre 55 al respecte dels possibles sol·licitants o un cop confirmats els participants en aquests procediments que dèiem de contractació i subvenció. Aleshores, seran els responsables d'operacions, que és l'òrgan concedent o l'òrgan adjudicador en funció de si es tracta d'una contractació o d'una subvenció, qui farà l'enviament de les dades. Aquí veieu una mica el circuit de com aniria el procediment dins de Minerva i un cop a l'enviament fet i fet el creuament de dades entre les persones que han intervingut en els procediments respecte a les persones que participen en aquests procediments a nivell extern, és a dir, com a beneficiaris contractistes o subcontractistes, aleshores hi hauria un retorn del resultat d'aquest creuament d'informació, el qual es trasllada amb uns informes. Aquests informes poden tenir tres possibles resultats, que són que no hi hagi, no es detecti cap incidència o cap conflicte d'interès, aleshores el procediment seguiria. Si a l'informe s'hi detecta alguna bandera negra, vol dir que falta algun tipus d'informació, que no s'ha trobat la titularitat real d'alguna de les persones jurídiques que han sol·licitat. I en cas que hi hagi una bandera negra en aquest informe, és que es confirma que realment hi ha un conflicte d'interès i per tal cal fer un aclariment o donar explicacions i motivar el que ha succeït. Seguim endavant, Carme. Aquest seria una mica el procediment, com quedaria a nivell sistematitzat d'un itinerari de pla de mesures antifrau. Hi ha una aprovació prèvia d'aquest pla, després s'ha d'implementar en cada organització i aquesta implementació seria a través dels contractistes, subcontractistes i beneficiaris, traslladar totes les obligacions que tenen al respecte, a banda de fer una publicació d'aquest pla al web de cada organització i enviar-lo per correu electrònic al Servei Nacional de Coordinació Antifrau. Llavors, les obligacions essencials i mínimes que cal no oblidar és fem un repàs del que hem dit, que és formalitzar les DACIs, a fer aquesta avaluació dels riscos mitjançant els mapes de riscos, l'establiment d'un procediment per abordar i gestionar els conflictes d'interès i un anàlisi sistemàtic de l'ordre 55 amb la comprovació de dades creuades. No oblidar que s'ha de fer una actualització i una revisió recurrent d'aquest pla de mesures antifrau anualment en cas que es detecti
qualsevol problema antifrau que ho requereixi, o bianualment si els nivells de risc han sigut mitjos i han sigut baixos, perdó. En cas que sigui el nivell de risc que s'obtingui del mapa de riscos mig o alt, aleshores la revisió hauria de ser anual. Sense oblidar de formalitzar els qüestionaris d'autoavaluació, tenim present les orientacions de l'annex 3 de l'ordre 1030. Aquí teniu reproduït l'anàlisi ex ante com funciona. Recordeu que hi ha també una guia que ha tret el Ministeri que és prou aclaridora de com funciona. I en quant al pla de mesures antifraus, això seria en essència el que pertoca fer. Endavant, Carme. Un altre principi, però que ja us sonarà més a aquells que hagueu tractat el finançament de fons europeus, és la compatibilitat del règim d'ajut d'Estat. Els règims d'ajut d'Estat estan delimitats en l'article 10 al 109 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea. El reglament MRR també assenyala que les inversions privades poden incentivar-se a través de programes d'inversió pública, sempre que es respectin les normes de matèria d'ajut d'Estat. Així mateix, el PRTR, el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència Estatal, els estableix com a control de l'execució dels fons, i l'ordre 1030 també preveu que l'execució del pla ha de respectar els límits que preveuen els ajuts d'Estat. En aquest sentit, les bases de les convocatòries en les exposicions de motiu ha d'aparèixer la valoració de si la subvenció constitueix o no un ajut d'Estat. En cas de ser-ho, les bases han d'identificar amb precisió quin és el règim al qual està subjecte a identificar la normativa comunitària aplicable i sempre tenint en compte que en cas que es confirmi o en cas que es valori que aquell ajut o aquella subvenció està considerada un ajut d'Estat, s'ha de compatibilitzar amb algun sistema, que és el que la normativa ha d'identificar ben clarament. El procediment amb un diagrama de flux seria el següent. Incorporar per part de l'executor a les bases reguladores la justificació de si es tracta o no d'un ajut d'Estat i com s'ha de compatibilitzar aquest ajut d'Estat en cada cas. Això s'ha de preveure a la normativa aplicable de la seva compatibilització perquè així, d'aquesta manera, cada expedient es pugui justificar adequadament als seus requisits de compliment, a banda d'emplenar i tenir molt present l'annex 2B de l'ordre 1030 i les orientacions que al respecte es preveuen en l'annex 3D. D'acord? Un altre principi, també conegut. Carme, si pots passar la diapositiva anterior, millor. Un altre principi també important és el del doble finançament, que també, com dèiem, és conegut per a tots aquells gestors o ens executors de fons europeus, ja que ja es preveia aquest principi. El que passa que el reglament MRR el que preveu, a banda del principi d'addicionalitat, és a dir, que els projectes podran estar recolzats addicionalment per altres fons de la Unió sempre que no substitueixin inversions amb càrrec al pressupost nacional, haurà d'haver-hi la necessitat d'establir mecanismes i mesures que evitin el doble finançament. Per tant, les inversions finançades amb MRR podran rebre ajudes d'altres programes de la Unió sempre que no cobreixin el mateix cost. Això és el més important, però també el més complicat de demostrar. Addicionalment, el Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència Estatal amplia el concepte també al doble finançament a la concurrència de fons procediments d'àmbit nacional. Aleshores, el nostre Consell
i a efectes de garantir la més bona gestió i regla general, és regular i convocar amb caràcter independent el finançament en fons MRR d'altres fons de finançament, especialment els procedents de fons europeus, ja que el pla de recuperació i transformació i resiliència, la Gemma ja us ha explicat, que s'ha aprovat en base a uns projectes que estan associats a la consecució d'unes fites i objectius, respecte als quals es va estimar prèviament un cost. Per tant, la seva justificació no és per despesa, com passa amb la resta de fons europeus, i s'ha de realitzar la majoria dels casos per un resultat, amb la qual cosa aquí grinyola una mica la possibilitat del doble finançament, perquè la justificació d'ambdós fons de finançament és diferent, la qual cosa fa molt difícil la seva compatibilitat. Ara bé, si tot i així, en cas d'existir aquesta complementarietat de fons, s'ha de tenir molt en compte que s'ha de disposar de sistemes de control intern molt exhaustius. Per part dels executors s'ha de ser molt metòdic i s'ha de tenir en compte el que preveu la normativa de l'Ordre 1030, establir procediments per identificar la traçabilitat de la despesa, una coordinació suficient entre els òrgans responsables, amb una descripció completa de responsabilitats per garantir la complementarietat, la correcta complementarietat, una verificació creuada mitjançant l'ús de dades de, ja sigui la BDNS, la plataforma de contractació, inclús l'ARACNE en moltes ocasions, i la traçabilitat és a dir, que els fluxos econòmics d'uns fons i dels altres que quedi molt ben separada. Així, el procediment en resum seria incorporar, com sempre, l'advertiment en els instruments jurídics a fi de garantir i evitar el doble finançament, traslladar l'obligació als beneficiaris, contractistes o subcontractistes mitjançant la declaració responsable, incorporar l'acreditació de la consulta a les bases de dades, que comentàvem, d'una manera sistemàtica durant la gestió i el control dels fons, i mencionar en els informes de gestió l'absència del doble finançament o la concurrència. En qualsevol cas, sempre deixar constància en l'informe de gestió per tal que el secretari general corresponent tingui la garantia de que la informació que es dona és totalment fidedigna. A banda de no oblidar emplenar els qüestionaris d'autoavaluació que hem anat comentant. Un altre principi molt propi de l'MRR és la identificació dels perceptors finals. Sempre s'ha intentat donar publicitat dels beneficiaris per un tema de transparència, però el reglament de l'MRR, a través de l'article 22.2d, fa referència a la protecció dels interessos financers de la Unió Europea i estableix la informació que els estats membres han de recollir a efectes d'auditoria i control. I, per tant, cal que amb un format electrònic es permeti realitzar cerques en una única base de dades d'aquests beneficiaris. L'article 8 de l'Ordre 1030 preveu que les entitats executores dels components han d'incloure en les convocatòries o en els plecs de contractació almenys els requeriments en relació als identificadors dels beneficiaris. Aquí us poso la llista de les dades que cal en cada cas tenir en compte, entre les que hi ha el NIF dels beneficiaris, les declaracions responsables. Bé, no m'extendré en això perquè la presentació us la passarem. A banda, l'obligació de portar per part dels contractistes i subcontractistes de la informació relativa a la titularitat real dels beneficiaris finals dels fons. Aquesta informació s'ha de portar de manera trimestral a la Intervenció General de l'Estat. Així us faig igualment la descripció resum. Carme, si vols, pots passar la presentació.
Sí, disculpa, és que s'ha quedat el botó enganxat. No sé què passa. Un segon. Ara. Doncs el resum de la implementació del principi seria incorporar en cada instrument jurídic la gestió dels fons als requeriments d'informació identificativa i recopilar la informació identificativa dels contractistes, subcontractistes o beneficiaris, emplenar els qüestionaris i aportar la informació indicada almenys trimestralment. Passaríem al següent principi, que és el de l'etiquetatge verd i digital. Els plans nacionals han d'encaminar-se cap a la neutralitat climàtica i transició digital a través de les reformes i les inversions. Els plans nacionals de cada estat membre han de contribuir a aquesta transició ecològica i digital i fer-ho respectant un import que suposi com a mínim un 37% en el cas de la transició ecològica i un 20% en la digital en l'assignació total del pla. Per calcular aquestes contribucions, el reglament MRR estableix una metodologia. En aquesta metodologia hi ha un llistat de camps d'intervenció. Aquests camps d'intervenció se'ls podrà assignar unes dotacions financeres de mesures del pla en tres categories, del 0%, el 40% o el 100%. Així bé, aquest etiquetatge que estem comentant ajudarà a justificar l'adequació al principi d'NSH d'alguns objectius mediambientals. L'Estat espanyol va establir en el pla uns percentatges de contribució una mica més elevats dels mínims, del 39,7% en la transició ecològica i 28% en la transició digital, i així es va anar graduant o incorporant en cada una de les inversions. Cada instrument jurídic ha d'incloure l'obligació de respectar el compliment d'aquest principi per part dels beneficiaris, contractistes i subcontractistes i el mecanisme de compliment del principi per part dels beneficiaris, ja sigui per certificacions, memòries, justificatives, etc. A part, s'ha de sol·licitar al beneficiari una declaració responsable genèrica del compliment dels principis i implementar els mecanismes d'acreditació corresponents. El resum del principi és incorporar l'obligació i els mecanismes de compliment i recopilar la declaració responsable genèrica i la implementació dels mecanismes del principi, a part de l'avaluació continuada. Pel que fa al principi de no causar dany al medi ambient, aquest també és un principi molt important i característic que ha incorporat a l'MRR. Llavors, els instruments jurídics per concedir els fons han d'incloure el detall de les condicions o requisits per garantir el compliment i el respecte del DNCH. Aquests s'han d'extreure dels documents CIT, del document de disposicions operatives i de les decisions d'execució. L'anàlisi del compliment del principi del DNCH parteix de que no es finançaran amb càrrec del mecanisme de recuperació i resiliència aquelles actuacions que incompleixin els 6 objectius mediambientals que el reglament de taxonomia de la Unió Europea marca. Així, per complir el DNCH, s'ha de respectar i justificar i garantir el no dany al medi ambient. La comissió, en aquest sentit, va fer un exercici previ amb una avaluació simplificada o substantiva a nivell de mesura que es va traslladar al pla de recuperació i transformació i resiliència en cada component. Concretament, en l'apartat 8 de cada component relatiu al DNCH ho trobareu. Ara bé, en els casos en què s'ha de fer una avaluació substantiva del DNCH, dins de cada inversió cal vigilar i revisar exhaustivament el compliment dels requisits i les condicions que preveu l'acreditació dels mateixos. En concret, cal revisar i acreditar el compliment i els requisits previstos en els documents d'avaluació del DNCH, és a dir, en l'apartat 8, on trobarem si l'avaluació és simplificada o substantiva. I també hi haurà normativa per complir, segurament detallada allà, i altres mecanismes d'acreditació. L'annex de la decisió d'execució del document CIT també fa una descripció a les fites i objectius
i a l'annex 1 de les disposicions operatives. Tot això juntament amb la formalització dels testos d'autoavaluació. Així tenim que per poder implementar aquest principi cal seguir una metodologia molt clara, que nosaltres des de la Direcció General de Fons Europeus us hem fet, si ho voleu consultar a la web, un document que segueix pas a pas una mica aquest quadre, no? Per cada inversió o cada actuació que realitzi cadascun dels vostres ens locals. Seria que els ens executors han d'assegurar l'actuació que es finança mitjançant el principi del DNCH, s'ha d'incloure en l'instrument jurídic les condicions i requisits respecte a aquest principi a partir de les previsions que ja hem dit anteriorment del document CIT, a l'OA i al PRTR. En cas d'avaluació substantiva de cada inversió, cal fer aquesta revisió i acreditar el compliment d'aquest principi. Emplenar els formularis d'autoavaluació i assegurar, mitjançant acreditació, verificant el compliment de la normativa del principi per part dels beneficiaris, contractistes i subcontractistes, aportant i conservant evidències de tot allò que representi el compliment del principi. Només ens quedaria el principi de la comunicació, que dono pas a la meva companya Laura Maza, responsable de comunicació del mecanisme de recuperació i resiliència, que us explicarà amb molt més detall com a experta en la matèria. Molt bé, gràcies Dolors, molt bon dia. A l'apartat de comunicació us parlarem de les obligacions de comunicació dels Next Generation, que són fàcils d'aplicar, ja us ho avanço ara, però no per això menys importants. I d'altra banda, també us explicarem la marca que ha creat la Generalitat per reforçar la imatge de transversalitat dels fons d'aquests recursos a Catalunya. A veure, tenim el marc normatiu que regula les obligacions de comunicació de les actuacions que rebin finançament dels fons Next Generation, que especifica molt clarament que tant gestors com beneficiaris dels fons han d'identificar l'origen d'aquests recursos i donar-li visibilitat a aquest origen. Aquests requisits de comunicació, com us deia abans, són fàcils de complir, perquè és una qüestió de els posem sempre sí o sí, els logos que ens indiquen, i són jurídicament vinculants. Tant és així que l'incompliment d'aquestes obligacions pot concloure amb l'inici d'un procediment de reintegrament. És a dir, que per això són molt importants. Aleshores, anem directes al gra. D'una banda, tenim que el reglament de l'MRR disposa que els perceptors de fons han d'exhibir de forma correcta i destacada l'emblema de la UE, ja tenim un, amb una declaració de finançament finançat per la Unió Europea, Next Generation EU. De l'altra, tenim l'ordre ministerial que estableix que les actuacions de comunicació relacionades amb l'execució del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència han de dur el logotip d'aquest pla al costat del Govern. A més, la Generalitat va crear la marca Next Generation Catalunya per garantir la màxima difusió de tots aquests fons que arriben a Catalunya a través del mecanisme de recuperació i resiliència i que gestionen totes les institucions de Catalunya, no només els organismes de la Generalitat. Aquí sota us hem posat els enllaços amb els tres manuals, on trobareu tota la informació pràctica de com s'utilitza cada logo. De tota manera, en el manual de la Generalitat ja trobareu les indicacions dels altres dos, és a dir, aquí ja queden totes recollides pel que fa a la utilització de cada marca. Vale, llavors, ara anem a posar el focus en la marca que us he comentat i us explicaré una miqueta de què va tot això. El concepte creatiu està representat per un imagotip, que és la unió gràfica de símbol i text, i format pel nom de la marca i els colors que identifiquen els eixos transversals del pla. Si us hi fixeu, la digitalització està representada amb el color blau, la transició ecològica o la sostenibilitat amb el verd i la transformació industrial amb el taronja. Però aquests mateixos colors també poden simbolitzar la geografia catalana. El litoral representat amb el blau... No, si, perdona, Carme, si podem tirar un moment enrere... Que no hem acabat amb la marca. Sí, sí. El blau, que representa el litoral, el verd, la muntanya, i l'interior,
representat pel color taronja. El logotip, com podeu veure, està format per 6 quadrats disposats de manera que aboquen. Inicialment el vam fer pensant en el mapa de Catalunya, però també ens hem trobat amb gent que hi veu una F majúscula, que és la primera lletra de la paraula fons, i hi ha també altra gent que diu que ha vist una, hi veu una fletxa cap amunt. Tant és, tot s'hi val. Totes aquestes interpretacions ens porten a la conclusió que estem davant d'un logotip inclusiu que accepta tot tipus de lectures, però que sobretot representa Catalunya, el seu territori i la seva capacitat de transformació de cara a les generacions futures. Pel que fa a les xarxes, aquí no us ho hem posat, però us ho afegirem quan us enviem el PPT, us demanem que utilitzeu el hashtag coixinet NGUCAT a totes les vostres comunicacions a través de xarxes. Ja us afegirem. Si vols passar, ara sí, Carme. La marca Next Generation s'harmonitza amb la identitat de la Generalitat de Catalunya, amb tots els departaments i organismes del govern, però també amb totes les entitats locals i altres institucions públiques que hagin d'executar aquests recursos. Aquí en teniu uns quants exemples. I si us hi fixeu, al final hi hem afegit el logo d'una entitat local. Després, la següent diapo diu, bueno, és el que us explicava abans, que els requisits de comunicació i visibilitat són jurídicament vinculants. Això vol dir que si no els complim bé, tal com ens diuen, es pot iniciar un procediment de reintegrament dels fons. Aleshores, per assegurar que complim correctament aquestes obligacions i fem constar tots els logos necessaris amb les mides corresponents i tal, el manual de marca del Next Generation proposa posar els 5 logotips, o 6, en el cas que quan s'ha d'afegir una entitat local, al final de tots els documents. Aquí teniu els exemples d'harmonització i a la següent diapo us hem posat uns exemples d'uns documents administratius, quan és el cas d'una sola pàgina i el cas de més d'un sol full. Sempre l'entitat local, que és l'autor del document, el posarem a la part superior del full, a l'esquerra o al centre, segons determinin les pautes de cada institució. Si només ocupa una pàgina, la ristra de logos anirà a la part inferior d'aquesta pàgina i si n'ocupa més d'una, el conjunt de logos anirà a l'últim full a la part inferior. Fins aquí les obligacions de comunicació i ara torno a passar la paraula a la Dolors, que em sembla que ha d'acabar la seva part. Gràcies, Laura. Sí, ara parlarem dels nivells de control que comporta l'execució de fons MRR. Doncs bé, els nivells de control. El Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència, amb la finalitat de garantir el més alt estàndard de control i auditoria, desenvolupar un sistema de controls molt complet. Ho fa en col·laboració amb la Comissió Europea a través d'instruments que s'implementen sobre la base de sistemes ja existents d'altres fons europeus. El que destacaríem és que el sistema de l'MRR de control és diferent i separat de la resta de fons europeus i diguem que hi ha un reforç en aquest sentit. El sistema de control de l'MRR descansa en els sistemes de control també ja existents a l'Estat espanyol, a l'administració pública espanyola, fent servir eines i procediments i organismes responsables en funcionament ordinàriament, però reforçat i adaptat al seu enfocament amb 3 pilars, 2 legals, que són les ordres que hem comentat abans de la 1030 i la 1031, i l'eina informàtica que també segurament coneixeu tots vosaltres de gestió i seguiment del pla COFI. Aquest sistema de control té una estructura en 3 nivells. Els 2 primers actuen de manera concurrent i internament i el tercer ho fa sobre els anteriors. El nivell 1 és control intern de l'òrgan executor. Aquest control intern de cada organització és el que fa de seguiment i verificació de l'activitat administrativa ordinària, realitzada per gestionar aquests subprojectes o actuacions en funció del que tingui cadascú assignat i que ha de donar seguretat sobre el compliment dels requeriments legals, els objectius i la bona gestió financera. Així,
es requereix la descripció de procediments. Què vol dir? Cal redactar cada organització ajustat a la seva estructura i a la seva manera de fer, guies, manuals, auditories, verificacions in situ i compliment de normativa nacional i europea. Aquest seguiment i anàlisis de l'execució que va encaminada a les fites i objectius està emmarcat en un marc normatiu dirigit a evitar el frau i la corrupció i els conflictes d'interès i el doble finançament. Això demana molta cura i incidir molt de manera important en la verificació de l'activitat administrativa realitzada ordinàriament, ja que no es justificarà en principi per despesa i, per tant, el resultat és el que interessa acreditar. Els òrgans executors, en aquest cas, que són la Generalitat, les entitats locals i les universitats, seran les encarregades de realitzar aquesta verificació mitjançant els sistemes de suport de COFI, que és el sistema informàtic que hem comentat, que recull el progrés de les fites i objectius, on es monitoritza el progrés i l'execució de les actuacions. I a partir d'aquí també s'elaborarà la sol·licitud de pagament per part de l'Estat i es remet a la comissió. Minerva, que és el sistema informàtic que hem comentat abans amb el Pla de Mesures Antifrau, que fa la comprovació mitjançant una eina de mineria de dades, que és una eina de l'IGAE, de comprovació de creuament de dades de perceptors finals, a través de l'Agència Estatal d'Administració Tributària, que fa l'anàlisi ex ante del risc de conflicte d'interès. És important, tot i que a vegades és complicat, que les unitats verificadores dels fons, abans d'emetre els seus informes de previsions i de gestió per part del secretari, facin una bona revisió, ja sigui via llistat de verificacions de diferents aspectes a comprovar per garantir que realment els secretaris estan verificant allò que realment s'ha fet d'una manera adequada i amb garanties. La clau seria també seguir les orientacions que es preveuen en l'annex 3C de l'ordre 1030. Tot això són eines que ajuden a donar més confiança i més encert en l'execució d'aquests fons que realment tenen la seva complexitat. Aquestes eines anteriorment esmentades, juntament amb la consulta de BDNS, o la plataforma de contractació, es registra la informació relativa als perceptors finals dels fons per evitar el doble finançament, el frau, la corrupció i el conflicte d'interès, el qual també són mesures de control. El control de nivell 2 seria també un control intern dels òrgans independents dels ens executors. Aquests, en essència, el que fan és un control previ de la legalitat sobre els actes d'execució de despesa i la seva consideració o els seus informes són preceptius i vinculants en molts casos. Aquí tenim a la IGAE i a la Intervenció General en el cas de les comunitats autònomes i de les entitats locals amb les seves intervencions. També hi ha les assessories jurídiques que formen part dels òrgans col·legiats de contractació que ajuden a l'elaboració de les bases de reguladores mitjançant els seus informes preceptius. I com a informació addicional, és important dir que aquests òrgans actuen amb autonomia i total independència i són responsables de la gestió dels òrgans responsables de la gestió de les actuacions i operacions que es desenvolupen i executen. I a nivell de control 3 tenim el règim d'auditories i controls ex post, tant nacionals com europeus. Aquest tercer nivell el realitza la IGAE actuant com a autoritat de control de l'MRR, mitjançant auditories, la metodologia de les quals està basada en la dels fons estructurals en essència, però
es posa molt èmfasi, en aquest cas, dels MRR en la verificació del compliment de fites i objectius. La IGAE no fa massa, aquest 2023 va treure una guia del sistema de seguiment i acreditació del compliment de fites i objectius que us pot servir per veure, us pot servir consultar-ho per veure quins són, sobre quins aspectes versarà el seu control. Les autoritats nacionals, a banda de la IGAE, tenim el Tribunal de Comptes, que també pot intervenir en els controls, pot realitzar diferents controls, el Servei Nacional de Coordinació Antifrau i també la Fiscalia. Com a autoritats de controls comunitàries o europees, la pròpia comissió també pot realitzar els seus controls en les vostres organitzacions, la OLAF, el tribunal, que és el tribunal i l'ens antifrau europeu, el Tribunal de Comptes europeu i la Fiscalia Europea. La IGAE és la que té la responsabilitat fonamental en el control del PRTR, en els nivells tant 2 i 3, si bé també participen les intervencions de les comunitats autònomes quan tinguin òrgans que d'ella en depenen. Aquí us demanaria que, si podeu consultar la instrucció de la Intervenció General de la Generalitat el 1 de febrer del 2022, veureu els aspectes a controlar que tindrà en compte la Intervenció General, que també us pot ser útil als ens locals. Si és necessari per part de la IGAE fer la contractació de firmes privades d'auditoria, també serà possible fer-ho, i tot això sempre seguint les normes internacionals d'auditoria adaptades al mecanisme. I finalment, passaríem a un exemple pràctic. Carme, si pots passar a la següent diapo, que trobarem la... Ja han recaigut alguns controls prematurs en l'execució d'aquests fons i alguns destinats justament a les entitats locals. A l'informe 9/2023 de la Sindicatura de Comptes, que va fer en coordinació amb el Tribunal de Comptes, va fiscalitzar els plans de mesures antifrau de les entitats locals. Es va fer un mostreig de 37 entitats locals que havien participat en 78 ajuts i l'objectiu era, com dèiem, la verificació de si les entitats locals que havien participat en l'execució dels fons estaven duent a terme una política antifrau adient. La conclusió, també s'ha de dir que aquest informe es va fer en un moment molt incipient del mecanisme, en la qual cosa hi havia certa, encara n'estàvem tots aprenent i no hi havia molta claretat de directrius. No? Això va ser que encara hi havia en aquell moment una certa confusió sobre l'obligatorietat d'aprovar o no un pla de mesures antifrau per part dels ens locals, perquè en aquell primer moment s'entenia que les entitats locals no els corresponia el rol d'executor. Més endavant s'ha confirmat ben clarament a través de la resolució que hem comentat abans de la Secretaria General de Fons que l'execució per part de les entitats locals ho és sempre que gestionin fons del mecanisme de recuperació i resiliència. Llavors, les conclusions que va extreure la sindicatura va ser que va detectar aquesta confusió, una mica de manca d'autoavaluació dels procediments que estableix l'ordre en relació al compliment dels principis de gestió específics del pla i necessitat de definir millor les mesures de prevenció i detecció del pla. Bé, tot això ja hem dit que els plans de mesures antifrau són molt importants, però també són uns documents o una eina que estan en constant evolució i, per tant, de moment és molt nou, bueno, en un primer moment era molt nou, ara n'estem començant a saber més i anirem millorant. Per tant, hi ha d'haver-hi un progrés per tal d'anar reduint el risc de frau que surti. Lo normal és que surti un nivell de frau mig, baix, no alt, però
no ens hem de fer trampes al solitari i, per tant, hem de ser molt conscients i fer sempre aquestes autoavaluacions de la manera més conscient i realista possible per tal d'anar millorant i progressivament implantant més controls a cada una de les banderes vermelles que es puguin aixecar en cas d'aquest anàlisi que hem comentat. Les recomanacions que es feien en l'informe era regular la regulació de l'obligació de regular en els instruments jurídics de concessió dels fons d'aprovar un pla de mesures per a totes aquelles entitats que siguin beneficiàries, cal realitzar qüestionaris d'autoavaluació i una actualització periòdica i una altra recomanació que ja és per nota, jo diria, que és millorar la implantació de les polítiques antifrau no només en el mecanisme de recuperació i resiliència, sinó també en totes aquelles polítiques on apareguin els fons públics. I a partir d'aquí jo ja he acabat la meva exposició i li passo de nou la paraula a la Laura Maza, que us explicarà els serveis de suport que us poden també ajudar força en la vostra gestió. Moltes gràcies. Suposo que els coneixeu tots, però bueno, aquí us hem aglutinat tots els serveis de suport que teniu al vostre abast. D'una banda, teniu una sèrie de serveis externs que, Carme, pots passar la primera d'aquest apartat? No, eh? Vale. Perdona, és igual, us ho explico jo. Els serveis externs que ofereixen suport als ajuntaments són... Ara. L'Associació Catalana de Municipis. Ara, Laura, ja ho tenim. Val, ho veiem, merci. La Federació de Municipis de Catalunya, o també teniu Traxatec, que és aquella empresa pública de l'Estat que dona suport sobretot als ens locals de menys de 5.000 habitants. També teniu... us hem posat aquí les adreces de les quatre diputacions que també ofereixen la seva col·laboració en totes les gestions relacionades amb els fons Next Generation. I aleshores ja escombrant cap a casa, des de la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat, tenim la pàgina web que ja coneixeu, que ja ha anat sortint durant tota l'explicació. Aquí anem publicant totes les novetats referides als fons. I trobareu tres coses que ens semblen molt, molt interessants, sobretot de cara a vosaltres. Una és un cercador de convocatòries, que és un visor de dades interactiu. És un Power BI, que segurament molts de vosaltres coneixeu. Aquí podeu filtrar-ho doncs, per quines convocatòries s'han publicat, en quin estat es troben, si obertes o tancades, quin és l'òrgan convocant, si Estat o Generalitat, quins són els destinataris. Bueno, suposo que aquí també hi haurà, perdoneu, tiro enrere, els ajuntaments, quins són els destinataris, si pimes, ens locals o particulars, per exemple, quins tipus de fons volem buscar, si els MRR o el RIAC, la descripció de cada fons, l'enllaç amb la pròpia convocatòria, els terminis i una previsió de calendaris. També teniu un mapa interactiu on podeu veure la distribució territorial dels fons que s'han compromès fins ara i els beneficiaris que els rebran. De moment, hi ha dades fins al 12 de maig, que eren les últimes que teníem quan vam publicar el mapa, però aviat les actualitzarem. I, per últim, aquest espai que és destinat a tots vosaltres, que és l'espai gestor, on trobareu informació pràctica de moltes de les coses que s'han explicat a la sessió d'avui, i també hi ha guies, instruccions, manuals, materials de formació, com el d'avui, etcètera. D'altra banda, ja per acabar, la Direcció General també ofereix un servei d'assessorament als ens locals que tinguin algun projecte en cartera que vulguin presentar alguna convocatòria. Si ens els feu arribar, l'analitzarem i aleshores podrem ajudar-vos a trobar la línia de subvenció que s'ajusta més a les vostres necessitats. Aquest assessorament no només el fem des de la Direcció General, sinó que també trobareu suport a les delegacions que la Generalitat té a Girona, a Lleida, a Tarragona i a Terres de l'Ebre. I ja, per últim, us facilitem l'adreça de la nostra bústia de contacte, que és nextgeneration.economia@gencat.cat, a través de la qual ens podeu fer arribar totes les vostres consultes. Moltes gràcies per la vostra atenció i crec que fins aquí. Aquí acabem.
Sí, gràcies, Laura. Si em permeteu, ens acomiadem de la sessió d'avui. Esperem que us hagi estat profitosa, que us hagi servit d'ajut, que tingueu més informació, més eines al vostre abast. I doncs, recollirem, com us deia la Carme, totes les vostres preguntes que ens heu fet arribar a través del Q&A. Us les tractarem per escrit, us les farem arribar per escrit. I bueno, recordeu que estem a la vostra disposició, que treballarem, que seguirem treballant per millorar el suport a les vostres entitats. Realment sou moltes, i sobretot les més petites, de menys de 5.000, menys de 2.000, som conscients que doncs, gestionar fons MRR és complex, és farragós, que s'acumula a la feina doncs, del vostre dia a dia, que falten mans, i que sapigueu que internament estem treballant també per trobar la millor solució i per poder doncs, arribar ben aviat a casa vostra i posar-vos mans per tal de que la gestió i l'execució dels vostres subprojectes doncs, tiri endavant. Per tant, que sapigueu, que sigueu conscients que estem a la vostra disposició, que estem treballant internament per millorar el nostre suport cap a vosaltres i que, mentrestant, doncs, sapigueu que teniu el canal de consultes, la bústia de consultes oberta, us contestarem les vostres preguntes i altres addicionals que puguin anar sorgint, doncs, sabeu que els nostres canals estan oberts i que sempre ens podeu venir a tocar la porta. Per tant, moltes gràcies per la vostra assistència. Esperem que us hagi sigut d'utilitat. I per part nostra, doncs, això és tot. Aquí estem i fins la propera.